Les dificultats ens ensenyen a convertir molts anhels en realitats. A la Catalunya Central, anhels, serveis d'atenció domiciliària, serveis de cangur, ajuda a persones amb dependència, servei assistencial a domicili i hospitalari. Nits hospitalàries, amb pressupostos personalitzats per a cada cas, ja siguin serveis esporàdics o de llarga durada, personal qualificat i amb titulació. Anhels, serveis d'atenció domiciliària, al carrer del Bruc 80-82, xamfrà carretera de Cardona, Manresa. I atenció, ara Anhels, servei de podologia a domicili. A partir d'aquest mes de setembre, incorporem un professional diplomat en podologia per la Universitat Autònoma de Barcelona. Us animem a provar aquest nou servei els propers dies 16 i 17 de setembre, en el que el preu promocional serà de 35 euros, en lloc dels 42 habituals. Per ampliar aquesta informació, truqueu al 93 872 52 58.